Què és? Ni, em vols explicar què fas? Ajuda'm a buscar el bitllet. No recordes que vam amagar un bitllet de 1.000 iens en un llibre? A veure... Ah, sí, en Ginzo se'l va trobar fa pocs dies i vam comprar pastissos per berenar. Ho has oblidat? Ara me'n recordo. Això vol dir que ja m'he gastat la paga d'aquest mes. I ara què faig? Ja ho sé, parlaré amb la mare. Mare, sisplau, apugem la paga. Aquest mes ja no em queden diners. No, si te'n dono més, els malgastaràs. Això és una excusa. La Yumeko i els altres amics els en donen el doble. Els seus pares els han apujat la paga. Poden fer el que vulguin. Molt bé, fins que no m'apugis la paga no em mouré d'aquí. Farem un tracte. Si el respectes, t'apujaré la paga i veuràs la tele 3 hores al dia. Conforme, d'acord. Encara no he acabat. Escombraràs el porxo cada matí. Arribaràs puntual a l'escola i trauràs bona nota als exàmens. Si fas tot això, et donaré més diners. Què m'hi dius? No li demanaràs a la Tori que faci les teves feines de la casa i, a més... Què fas, Kenichi? Que faràs tard a l'escola! Ai, quin desastre! Avui també hi faré tard. Ai, per què no em puc llevar mai més d'hora, Ho veig molt difícil, això que la mare li apugi la paga. Espero que l'explicació us hagi aclarit el tema. Ho has entès tot, Kenichi? Sí, que m'apugi la paga! Ai. No pots deixar de pensar en la paga. Per què no li demanes consell al mestre? Això no ho puc fer. Acabo de tenir una bona idea. Ui, malament rai. Em disfressaré de mestre per demanar-li a la mare que m'apugi la paga. Ho he sentit tot, em pixaré de riure. Bona tarda. Hola, senyor mestre. Vostè dirà. Vull parlar-li del seu fill. Últimament no fa res més que pensar en la paga del mes i no es pot concentrar en els estudis. Hauríem de posar remei a aquesta situació. Em sap greu. Es pot passar? Sí? Bona tarda. Que curiós, la seva cara m'és molt familiar. Em sap greu, no em puc quedar. Espera! Que divertit, ha sigut una broma. Ets tu, Kenichi. Em volies prendre el pèl, oi? S'ha disfressat perquè està tramant alguna cosa. La desbroncada valent, senyora. He passat per aquí per casualitat i ho he vist tot. Senyor mestre, era una broma. Hauria d'haver-me imaginat que eren Kamuma. Kenichi! Sí. M'imaginava que passava alguna cosa rara, per això he seguit en Kamumaki. Tori! Sí, avui sembla que sigui el carnaval del mestre, família? Posem en pràctica un altre pla. Vull rotllets de peix. I hi ha un avionet. Si el meu pla surt bé, us ho compraré. Oh, caram, aquest fill meu. Oh! Kenichi, ja n'hi ha prou de fer bestieses. Oh, estic molt enfadada amb tu i no t'apujaré la paga fins l'any que ve, ho saps? Amb els teus trucs només has empitjorat les coses. A Tori, estic pensant que podries fer-la canviar d'idea amb alguna de les teves tècniques ninja. Això no ho puc fer. Però és possible que hi hagi una manera millor. Quina? Ai, mentre la mare va comprar, posarem en marxa el nostre pla. No hi ha res. On deu haver ficat els diners? No se'n tinc al cap. Tori, què hi feu tots aquí? Veuràs, és que... Per què has tornat? M'he deixat aquí el moneder amb els diners. Has oblidat el moneder? Sabia que passava alguna cosa. On és el meu moneder? Jo m'encarrego de buscar-lo. Sí, nosaltres el buscarem, mare. No el trobo. Ai, ha desaparegut. Ara ho entenc! És un altre dels teus trucs. M'has amagat el moneder per trobar-lo i que després jo t'apugés la paga com a premi. Però no m'has enganyat. No és això. Explica-li. Només miràvem si hi havia alguna moneda. No vull més excuses. Doneu-me immediatament el moneder. Nosaltres no l'hem agafat. La faré recordar. Mare, estàs preparada per fer memòria? Sí, comencem. Tècnica ninja per fer memòria. I ara intenta recordar totes les coses que has fet una mica abans d'anar-te'n al mercat. Ja és tard i encara he d'anar a comprar. Però abans he de rentar la roba.
Me'n trec el davantal perquè és brut. Però què hi faig aquí? Ara ho recordo. És aquí. Mireu, havia ficat el moneder a la butxaca del davantal. Ho has vist, mare? Et sembla bé haver-nos acusat de ser uns lladres? Perdoneu-me, nois, he comès una equivocació. Sí, ja ho sé, ja ho sé. Sempre acabo fent tot el que voleu. Visca! El pla per fer que la mare m'apugés la paga ha sigut un èxit! Vull el rotllet. I jo l'avió que em vas prometre. Val més que reparteixi la paga entre tots. Té, Shishimaru. Gràcies. Per tu, Jinzu, Gràcies. i el que queda per en Kenichi. Què? Això és molt poca cosa! Bé, al capdavall el pla ha funcionat com volíem. Encara que la mare t'hagi apujat la paga molt poc, hauràs de conformar-t'hi.